I pot ser que, passejant pel seu poble o ciutat, vostès s'hagin trobat ja Amélie i Jean-Pierre Moran. Són dos turistes parisencs que han vingut a la nostra terra amb un objectiu ben clar: aprendre a parlar valencià. Volen conèixer més detalls de la seva història? Adelaida ens la conta. L'estació del nord de València és un dels punts més concurrits de tota la ciutat. Fins ací s'aplega gent de tots els llocs. Bon dia. Bon dia. Tu eres d'ací? Jo soc d'ací, sí. I tu, d'on eres? Jo soc de París. Jo i el meu marit acabem d'arribar de París i estem buscant la platja. Però què feu amb aquesta pinta? Que anem a la platja. Ells són Amélie i Jean-Pierre, uns turistes francesos amb un objectiu ben particular. Sabem parlar valencià i volem practicar així la gent de València. Heu vingut a practicar el valencià. Sí, nosaltres hem après valencià així a València. L'any passat vam aprendre amb el voluntariat pel valencià, que és supercool. Estos dos guiris tan despistats miren d'establir converses en valencià amb els qui passen pel centre de la ciutat. Volen promocionar el voluntariat per valencià. Gràcies a este programa, molta gent com ara Dariana ha après la nostra llengua. Això és un exemple a seguir, perquè tu has passat de Romania sense tindre ni idea de valencià, te'l vas aprendre i ara eres tu qui l'ensenya. Sí, podem dir que sí. Sí, és un camí, mira, no m'esperava, però és molt bonic i em dona molta satisfacció. Crec que hi ha que parlar més la llengua, el valencià, i me pareix molt bé. Tu series una bona ensenyant, no? Perquè tu eres valenciano parlant. Sí, jo sóc un poble d'ací de València i parlo el valencià. I molt bon accent, molt bon accent de poble autèntic. Perfecte per ensenyar-lo. Perfecte per ensenyar. Per què s'han d'apuntar al voluntariat i per què creus tu, com a persona nouvinguda, que és important parlar valencià? Mireu, jo sóc romanesa, però parlant valencià em sent més valenciana. I se crea un vincle especial parlant valencià. És que te sents més de la casa parlant en valencià. És molt bonic. Només en 2 dies, vora a 2.000 persones han passat per esta paradeta a informar-se'n. El missatge està molt clar. Parles en valencià? Vols aprendre a parlar en valencià? Apunta't al voluntariat pel valencià.